comercialitzar les ous. La gent de Calpons, quan arribava Nadal, rebien un, a finals del segle XIX un saquet d'arròs. Tot això era molt, en una època en què els rics lluïen la seva riquesa. Doncs aquí, a les pintures que hi ha, el sostre, que és com un cel, no? Blau, els colors també tenen simbolisme, hi ha quatre figures femenines que representen els quatre continents. Els quatre continents, que és el, ara sabem que n'hi ha menys, hi ha Austràlia i l'Antàrtida, però aquesta època amb aquests quatre ja ho tenien tot el món repartit. En tenim una, que és aquesta d'aquí, totes són dones femenines, que són figures en lans grosses, aquestes no havien fet res. Fixeu-vos, van vestides clàssiques amb aquestes túniques i totes porten a la mà símbols. Aquesta d'aquí porta una destral que xafa unes plumes i a la mà porta una peça de ferro que és un engranatge. Representa Amèrica. És una dona blanca, és els europeus que conquesten el continent americà i sotmeten els indis. Les plumes dels indis són a terra, aixafades, i són aquestes plomes de colors, no n'hi ha cap indi. La destral representa una de les riqueses d'Amèrica del Nord i del Canadà, que és la fusta, els grans boscos, que proporcionaran fusta en gran quantitat, que aquí ja començava a faltar a Europa, perquè estava molt esgotada. I sota aquest engranatge representa la primera indústria que els europeus porten a l'Amèrica de la costa de l'Atlàntic, que és la indústria textil. Les primeres fàbriques són allà. La següent, aquesta que tenim aquí, que està tota pensativa, tota mística, és una dona també vestida amb indumentària oriental. És Àsia. Els europeus van dominar Àsia, la van colonitzar. Els espanyols no, però els anglesos sí, els holandesos, etc. I evidentment un respecte especial a Àsia, al marge de que li traien tot el que podien al continent, però consideraven que sabien que els asiàtics tenien cultures mil·lenàries escrites, no, la Xina, la Muralla, la Índia, tot un coneixement que respectaven. La seva actitud és més i tenia un coneixement espiritual molt gran, no? La religió budista i tot això. Hi ha més respecte per Àsia que per Amèrica. Aquí tenim un altre personatge femení, vestit també amb la roba pròpia del lloc. És Àfrica, però no és l'Àfrica negra, no és l'Àfrica subsahariana. És l'Àfrica del Nord, és l'Àfrica tampoc del Nord tota, és Egipte. Aquesta figura femenina seu sobre l'esfinx. Tampoc no tenim el mateix respecte que Àsia. I, evidentment, Egipte és ocupat pels anglesos i és una cultura enorme, se'l reconeix, però dominada. I darrere tenim una palmera i no hi ha cap element de treball, com en el cas d'Amèrica. I l'última figura que us vull fer mirar és Europa. És una figura femenina també, és el símbol del continent europeu. Fixeu-vos que va vestida amb una cuirassa, el cos, apretada, no? És la cuirassa de la guerra, no? De la força. I ella està tota xula, no? En l'actitud, amb una sota el braç, aguanta la bola del món. Europa domina tot el planeta i és seu el planeta, no? La bola del món la té sota el braç. A la mà porta un fus, que és la indústria textil, i aquesta dona seu a sobre d'un pedestal on hi ha un capitell, és la cultura grega i romana, és l'herència dels clàssics, un escut també encoronat, el símbol d'aquestes conquestes, i al fons hi ha un paisatge que us haureu de mirar bé, perquè hi ha un riuet, que és el Llobregat, i una colònia darrere, una torre,
és aquesta torre d'aquí. Eh? O sigui, pels ponts, Europa és el macro, el macro i el micro, no? El gran continent i el seu món, que és aquest. Per tant, això que estava ben il·luminat i completament net i visible era el que els ponts ensenyaven. Aquí hi ha la seva concepció del món, aquí s'explica com ells entenen el món. I a partir d'aquí entenem què el mantenen a casa seva. O sigui, això és la seva mirada al món i ara cal mirar a dintre casa. Les sales de menjar, les sales de
cinema, les sales de cosí, la biblioteca, etc. I el menjador. Aquí, quan es fan aquesta mena de sales, així esporxades, s'hi col·loquen capitells, pilars amb capitells, que decoren, que ho fan espaiosa, fixeu-vos que aquí poden haver mobles entre els pilars, i es fa una segona barana dalt. Ara, fixeu-vos que la restauració, amb molt bon criteri, penso jo, hi ha col·locat aquesta barana que és un vidre, això és modern, perquè quan això es va convertir en una fàbrica de tovalloles, aquí van col·locar una maquinària i van tapar aquesta miranda i van ensorrar les baranes originals. Ara, com que hem d'explicar aquesta torre, ja no fa la funció que feia, i hem de conservar el que tenim, però no podem inventar coses per confondre, doncs s'hi col·loca aquest vidre. I això permet veure totes les dimensions de l'edifici. Passada aquesta, aquí a banda i banda tenim l'escala d'accés per anar a la planta on hi ha les habitacions i la zona de rebre, les zones de cada una de les portes ens portaria a un espai amb una funció diferent. La sala de fumar, la sala de te, la sala de cosir, perquè cada una de les sales té una funció i normalment està destinada a un tipus de persones que s'hi reben. El sal de fumar no hi van les dones, ja fumen els homes. Després de dinar van a fumar i a parlar de negocis, de política, o de calés, o de el que sigui, no? O de dones. I les dones van a una altra sala, que és la sala de cosir, on fan el te separades. I, per tant, es necessiten tots aquests espais, a més dels lavabos, no?, i dels serveis comuns. No sé si podeu entrar i espiar una mica, perquè ara hi ha els mobles, aquests que us comentava l'alcalde, per les laterals. Mireu els sostres i veureu, ara som una sala contínua, però hi havia cada porta separava habitacions. I fixeu-vos en la decoració, jo us parlo de la sala del te, per la decoració oriental de Japó, amb paipais, amb el Fujiyama. El te es va posar de moda, era una beguda exòtica, no? Llavors em prenia sovint, o feien veure que em prenia, potser prenia alguna altra cosa també, algun licor, acompanyant les galetes. A més no es podien tapar, hi havia blanques, dentals, la còfia, patrocinades, i de gent que s'havia servit sense tapar. El planeta, i és seu el planeta, no? La bola del món la té sota el braç, a la mà porta un fus, que és la indústria textil, i aquesta dona seu a sobre d'un pedestal on hi ha un capitell, és la cultura grega i romana. Bé, me'n vaig cap allà al fondo perquè hi puguem caure. Som al menjador. Hem fet el te, hem menjat unes galetes, hem xerrat i arriba l'hora de dinar. A l'hora de dinar ens hem de moure i ens hem de moure cap al menjador. Ara som, el menjador té dos espais, aquest inicial i la tribuna, que és per marcar jerarquia. L'any 1908, quan el rei Alfons XIII va visitar el Llobregat, va pujar des de Manresa, va parar a Sallent, van arribar aquí a Calpons i van dinar aquí. Hi havia 150 convidats que van repartir-se segons les categories entre la Torre Nova i la Torre Vella. Aquí a la Torre Nova, aquí on som, en aquesta zona dels vitralls, de la tribuna, hi seia el rei,
o el president del govern, o el governador militar, el governador civil, els ponts, i l'alcalde de Porreig no va ser convidat. L'alcalde de... perquè el rei va anar a Calpons, o Fons 13 va anar a Calpons, no va anar a Porreig. Penseu que l'alcalde de Porreig i els regidors, en aquest any era l'alcalde de Vilanova, de la Serra de Cap de Costa, la casa de pagès, una de les cases de pagès més grans, va fer un bany anunciant als porreixents que el 30 d'octubre de l'any 1908 el rei, el Fons 13 i la seva comitiva vindrien a Porreig i que arribarien i que havien de trobar el poble en bones condicions. I va donar tres ordres. La primera, que es tanquessin a casa les criatures, perquè passarien cotxes. I per tant, això era tenir un risc. Segona, que prohibit, perdó, les criatures i els gossos, perquè esclar, un gos veient cotxes podria ser complicat. La segona ordre, prohibit llançar tres dies abans d'aquest dia els orins i els sòlids al far del carrer. En aquesta època no hi havia xarxa de clavegueram, per tant els orinals es buidaven, no?, davant de casa, al carrer. Per tant, no podíem fer pudor al Porreig. I la tercera ordre era que decoressin els balcons amb domassos, amb banderes, amb aquí a Porreig, què van fer la gent? Van treure les bànues més maques i les van penjar al balcó. I tot estava a punt, però el rei va venir aquí a Calpons. Va entrar per aquella porta, van dinar aquí, van anar a l'església, van visitar la fàbrica, i quan es va haver acabat, van marxar amb cotxe cap a Cal Rosal, que els esperava el Rosal, perquè havia de dormir a casa del Rosal, a veure. I el Porreig no es va parar, o sigui, no va saludar, no va considerar que havia de saludar a la màxima autoritat de Porreig, que era l'alcalde i els seus regidors, i va passar de llarg. Va passar de llarg de Porreig, de Gironella, de Navàs, de tot arreu, perquè ell anava a veure els empresaris que eren els que li pagaven i l'aguantaven en el govern, no? Aquella època el rei no pensava pas en quedar bé amb els seus súbdits. Els seus súbdits l'havien d'aclamar i prou, no? I res més. Doncs bé, imagineu-vos, aquest dia va ser el dia en què la Torre de Calpons i la Colònia Pons va lluir més, no? El Pons va competir, no era l'únic que volia equipar el rei, el rei i la seva comitiva, perquè això ho van pagar els Pons. Això li va costar quartos la cosa, no? La Casa Reial no va pagar el dinar, no va pagar absolutament res. Sabeu que estan acostumats que no paguen absolutament res, això ja ve de molt temps. Per tant, aquí tot això ho va pagar el Pons. Per què? Doncs el Pons li interessava. Li interessava destacar entre tots els fabricants, ser més que els altres, no? I per tant això té un preu. I va quedar clar qui competien aquí. El Pons, el Rosal i el Comte i l'Olano. I tots què volien? Doncs demostrar a la monarquia que eren els més grans, els més grossos, els més poderosos, els més rics, els més generosos amb la monarquia, els més fidels, i a canvi esperaven coses, també. Què va fer el rei? Els va donar títols. Amb l'Olano li va donar el títol de Comte de Fígols. Li va costar 12.000 pessetes de l'època. Tampoc els regalava els títols, El rei volia calés, tot val calés, a la monarquia espanyola, tot, 12.000. I amb el, va donar títol també, amb el, com que va, la visita va arribar fins al Clot del Moro, amb el Güell, li va donar el títol de Comte de Güell. I com que van sortir de la zona de Terrassa, amb el Sala, que era un altre fabricant de llana molt potent, li va donar el títol de Comte de Gara. La Gara és el nom
clàssic llatí de Terrassa. I el Pons què? I el Rosal, el Pons no li va donar cap títol nobiliari, però li va fer un regal extraordinari, que el Pons segur que va agrair especialment. El va fer senador vitalici. Què vol dir senador vitalici aquesta època? Que fins que el Pons es va morir, ell anava a Madrid al Senat, cobrava de senador i s'enterava de tot. La informació és poder i riquesa. El Pons en va sortir moltíssim beneficiat amb aquest títol de senador. Primer ens pensàvem que segurament doncs, bueno, que hi va perdre, però vist la política de l'època, pensem que li va anar bé, no? Que li va anar bé. Perquè anar a Madrid al segle XX, durant encara ara, és anar a on es couen les decisions importants d'aquest país, no? I per tant és on un té informació, on sap què passarà, què pot passar, com van els preus o les coses, on puc invertir, té moltíssima informació privilegiada. Per tant, el dinar que li va costar diners va rendir. Dinar, les criades i tot el servei que va atendre aquests 150 convidats de luxe van venir de Barcelona. El dinar el va preparar a l'Hotel Ritz de Barcelona i va pujar amb el tren, amb un comboi especial que van flotar els Ponts. Per tant, aneu fent amb la llista de despeses, aneu-hi posant imports. No va ser barat això, eh? I totes les criades de la família havien pujat abans i amb les dones de la colònia havien deixat aquesta torre impressionantment neta i endreçada. Hi havia flors a tot arreu, hi havia, no hi faltava de res. I tot el jardí, i tota l'església, i el convent, i la fàbrica estaven plens de banderes, de flors, de tot. Tothom havia ensajat el cor, van cantar un tedeum. El rei va quedar admirat, perquè de fet aquesta colònia va lluir una mica més que Cal Rosal, que no tenia tanta amplitud. I sobretot va lluir molt en tema de seguretat, perquè a la colònia, que tenia una muralla, a dintre la muralla no hi va poder entrar ningú, ningú va poder entrar fet xafarder. I els que estaven vivint a la colònia tenien instruccions molt clares, aquell dia es van posar la roba de mudar, van treballar nets i endreçats, i quan van visitar la fàbrica també no hi havia ni una mica de borra a terra. Era un dia, l'únic dia que ha passat això, mai més pot passar. Dinar excepcional, muntat pel Ritz i servit pels camarers, que també van venir en tren, no? I per totes les criades. Fixeu-vos aquest sostre, aquest està perdut perquè aquesta part d'aquí dona el terrat que volem, i els terrats ja sabem que els hi passen en aquest país, no? Que s'omplen de goteres i va caldre. Però podeu veure com està fet amb el revoltor, que és el tipus d'obra que es feia en aquesta època, i abans una estructura de fusta, que és on es pinta, que és, fixeu-vos, us deia que cada sala té una decoració idònia, no? Aquí hi ha llagostes, hi ha perdius, hi ha pebres, hi ha fruita, és el menjador. Els Ponts tenien, a més d'arròs i tota aquesta torre, aquesta finca a l'Ebre, on tenien arròs, tenien una finca molt gran a Barcelona, Torre Melina, on hi tenien veïnes, conills, gaits d'indis, tota mena d'aus, perquè d'això en feien un negoci molt important. Els ous els venien a tot persona i al Baix Llobregat, per la gent que havia de tenir, per això estava prohibit determinades barris tenir galliners, però també venien gallines i pollastres, i venien perdius, i venien aus exòtiques pels grans restaurants, que és els que menjaven caça i productes d'aquests. I ells aquí, a Cal Pons, al costat de les cavalleries, tenien un gavial molt gran on hi havia una mostra d'aquests animals exòtics. Tenien galls d'indis, tenien faisans, tenien aquests
Hi pots tenir no, els galliners amb els gallines i els pollastres, però els més macos, no, separats. La cuina, d'on cuinar venien, escalfaven tot això. Aquí aquesta planta no hi és, la cuina, perquè aquesta és una planta noble, la cuina és el soterrani. Per tant, hi havia un muntacàrregues per on pujaven totes les plates, la de tot, i les criades pujaven i baixaven per l'escala, no? A la soterrani hi havia la cuina, el rebost, hi havia les calderes, quan van instal·lar calefacció aquí, que va ser més tard, la carbonera, perquè era calefacció en carbó, posem uns radiadors que són més moderns, no existien a l'època que s'inaugura la torre, perquè aquesta torre és una torre d'estiueig, o sigui, aquí a l'hivern no venen els ponts a tenir fred, eh? Ells estan a Barcelona, no? O les seves torres de la platja, perquè també en tenien, no? Tenien a la muntanya, a la platja, a Barcelona, a Sarrià, a dalt cap a Montjuïc, quan una casa per cada mes de l'any. Per tant, podien triar. Doncs tota la part de servei era baix. Vol dir també que hi havia tots els safrejos per rentar la roba, perquè clar, aquí hi havia molta tapisseria. En aquesta època no hi havia aspiradors, doncs la roba s'havia de rentar. I tot això rentaven a mans, a baix hi havia els safrejos, a tota una zona on els ponts no veiessin tot aquest el moviment domèstic, diguéssim, no? Relacionat amb la neteja. Quan ells marxaven, les criades feien allò que calia fer, que és tapar tots els sillons, tapar amb llençols, cap problema, baix de la fàbrica, feien, no? Tot ben tapat, i tot, i marxaven amb la coberteria neta, coberteries de plata netejades, tot el serviment de cristall completament net i endreçat, i tot a punt perquè quan ells tornaven, tres dies abans arribaven les criades i treien i netejaven tot perquè ho trobessin a punt. Se'ns fa fosc, m'he encantat que hem de dormir una estona.